no ha deixat a cap d'aquests homes en la banqueta. Rivaldo, és Frederic Deu. Rivaldo de taló, provocant aquesta acció de perill. Rivaldo, la cama dreta, endarrere. La jugada de Sergi, la pilota sobre Rivaldo, toca Dani. Atenció a Rivaldo, pot xutar Rivaldo. La jugada esplèndida entre Rivaldo, Dani. La passada, la jugada que intentava Rivaldo, li ha arribat a Luis Enrique i a públic cap al Barça. Rivaldo. El francès al tall, recupera Rivaldo. Endarrere Cocu, la passada de Cocu sobre Rivaldo, el retall de Rivaldo, la que dins de l'àrea, endarrere sobre Rivaldo, anem a veure què fa Rivaldo, la centrada de Rivaldo. Aquest és Rivaldo. Sergi Barjuan. Rivaldo, el retall de Rivaldo, mai està Urrutia. Ho reconeix, n'ha sortit bé, però atenció amb Josep Etxeverria, no es poden fer aquestes concessions. I el Camp Nou, ho estem vivint. Aquí està Luis Figo, la deixa Figo sobre Rivaldo, xuta Rivaldo, fora del món. L'autèntic crac, o un dels cracs del Futbol Club Barcelona, l'exjugador de Palmeiras, del Deportivo La Coruña. Pujada, la pilota per Rivaldo, està sol Rivaldo a la banda esquerra, pot centrar el brasiler, anem a veure la centrada precisada de Rivaldo. Sobre Guardiola, Guardiola sobre Rivaldo, atenció que la pot perdre Rivaldo, el retall de Rivaldo. Rivaldo, el toc de Rivaldo per Cocu, Rivaldo, endarrere per ser que anima el Barça. De moment no pot amb l'Atlètic, tanc de l'Atlètic de Bilbao, Rivaldo. Es desmarca Dani, aquest és Rivaldo, la jugada de Rivaldo, pot xutar amb la dreta, fora! El Barça continua empatant a 0, però ja es mereix el gol. Ara la pot aconseguir Rivaldo amb la cama dreta. La passada de Luis Enrique, Rivaldo li guanya l'esquena a Ferreira, llàstima que era la seva cama d'olí. La jugada acaba amb Rivaldo, la passada sobre Dani, fora de joc! Seu club d'origen, el club basc de l'Atlètic. Fora de joc! No era fora de joc. Senyor Japón Sevilla, vostè és fàcil contra 10. Guardiola a l'esquerra sobre Rivaldo. La centrada de Rivaldo, el retall de Rivaldo, se'n va d'un, se'n va de dos, molt bé Rivaldo. Dintre de l'àrea Rivaldo, el xut de Rivaldo! Oh! Aturat, molt bé! I Manol Echeverría, quina jugada! Se'n sortirà al final. La jugada de Rivaldo, Rivaldo sobre Luis Enrique, fora de joc. Fora de joc. Absolutament humans. Que és que Echeverría ha tocat la pilot sobre Ronald de Boer, aquest sobre Rivaldo, la busca Rivaldo, endarrere. Rivaldo, endarrere, per guardar de Ronald de Boer, Rivaldo a l'esquerra, atenció a la pujada, Cocu, xuta Cocu. El Barça no s'ha de confiar, però té el partit bastant ben encarrilat. Novament la passada sensacional de Rivaldo, i el que intentava lent, més avorrit. Rivaldo, Guardiola, novament Rivaldo, molt d'espai Rivaldo, atenció a la jugada del brasiler, a la dreta sobre Figo. Rivaldo, la toca de U de cap, sobre Rivaldo, Urrutia, respecte, però un jugador autènticament incòmode per als rivals. Acció de Rivaldo, banda esquerra sobre Philippe Pep Guardiola, primer toc, Rivaldo, endarrere. Guardiola sobre Rivaldo, Rivaldo amb la pilota, novament el brasiler Rivaldo, la pilota a l'esquerra per Cocu, que treu Luis Figo, la desvia i Manolo Echeverría, atenció, xuta Rivaldo, gol! Gol! El córner que ha tret molt bé Luis Figo, el primer gol ha arribat després d'un córner, ha desviat Echeverría, ha controlat molt bé Rivaldo i sense deixar-la caure ha pogut colar aquest gol Rivaldo. Rivaldo, l'autor del 2-0 de Rivaldo, el públic entregat amb el brasiler, un autèntic ídol al Camp Nou.